Sí que va sol, eh? Sí que va. Mira, si estem esperant la parada d'autobús, sol la parada d'autobús, de Rotopó. Estem esperant a Pasqual, a José, a Fabián, que venen darrere. Encara no han vingut, a veure si venen o no venen. Els líders són les capades. Sí. El malparís del de la Citroën, el de la imprenta, el de l'òptica, allà està dalt estan, s'han esperat a pobre Pasqual. Però ja els ho direm, en l'Ortiz pagaran els dos. Salaos. Que no me s'ha acabat la bateria, tu. Ja té prou, Puta mare. Però no entra pressa, no? No. Jo també estic així, Espera't. No, si jo no visc. També estic així. Però ara. Estic molt així, Des d'ací, des de la parada d'autobusos, anem a gravar a la volta ciclista. La carrera ciclista. Sí. Ja la venen per ahir, no sé, que està bé, que no ho deixin bé. Ara està gravant. Així tinguem el Luis Rico. Aquell que anava més nuent, no s'hi costis, i és. I això no venia amb nosaltres, Nosaltres no el coneguem. I si nosaltres no el coneguem, Hem fet la mà i si nosaltres no el coneguem. Este sí, este és dels més importants de Benigani. Aquesta persona, fiqueu-se bé en ella, que és de tenir. Sí. Com es diu l'òptica? Com es diu? Vistalia es moda, Vistalia es estilo, Vistalia es calidad, Vistalia es profesionalidad, Vistalia es garantía, Vistalia es buen servicio, Vistalia es confianza, Vistalia eres tú. Ópticas Vistalia, centros profesionales de salud visual y... Si vulgueu algo de la imprenta, ben imprès. Vale. Si vulgueu un polvet, Luis Rico. Torna arrere. Ahora repito. Bueno, ara sí arriba Fabián, José, Pasqual. Els olles per mi el carrer. I ha pegat un tabe al reloj. Jo no veig res, però m'imagino que gravava bé. Perquè el sol no veig res. Que hòstia, va. Teniu cuenta la moda no hi està riguent-se totes les coses. Però on anem?